Fa 12 anys que estem dintre del programa Escoles Verdes i des d'un principi el que vam veure clar que hi havia dos o tres eixos que ens havien de guiar una mica. En primer lloc, la continuïtat, el que unes persones determinades fossin les transmissores de tot el projecte. Després, teníem clar que havia de ser una cosa molt participativa, que hi participessin tots els xiquets i la majoria de pares possibles. I, en tercer lloc, que també sortiguessin o que també poguéssim incloure-ho dintre del currículum. Per Sant Jordi demanem a les famílies que facin algun treball amb els seus xiquets i aprofitant material de rebuig i que després el presenten a l'escola. No té cap sentit de competició, sinó més aviat en fem una exposició. La nostra sorpresa va ser que el primer any se titulava Dracs en família i ens van presentar més de 320 dracs. Estem parlant d'una participació del 75% de les famílies, la qual cosa ens va sorprendre i a partir de llavors hem continuat tots els anys fent la mateixa actuació. L'any següent van ser flors, l'altre van ser castells, després han estat escuts i aquest últim any diorames. Les altres activitats que potser ja tenen una tradició aquí a l'escola són l'or, que des del segon any que som a Escola Verda que està en funcionament, participen tots els xiquets perquè tots fan planter i llavors plantem el nostre planter, el que han fet a la classe el plantem a l'hort i qui se'n cuiden són el cicle superior que tenen un projecte interdisciplinar que fa que sàpiguen i que aprenguin a treballar l'hort. Una altra cosa pot ser que també s'ha quedat com a típica de l'escola és que amb el paper reciclat tots els anys fem un taller a sisè i aquest taller, aquest paper que surt, aquest paper reciclat, se fan les felicitacions de Nadal i queden uns treballs molt curosos.